Ja no soc res, o sigui, ja m'equivoco en castellà i m'equivoco en català, o sigui, ja soc de Barcelona. Bon dia, Emma. Què tal? Emma Sánchez, pels que no la coneixeu. Jo he buscat qui és la Emma i m'ha sortit que ets actriu i també ets cantant. Sí. Però nosaltres sempre us preguntem que us definiu qui sou i com et veus tu. Qui soc? Doncs sí, suposo que... O sigui, artísticament seria això. Soc cantant, cantautora, soc actriu i bueno, soc una mena també de titellaire, perquè vaig començar... Els meus inicis són a les titelles i sí, no sé, o sigui, qui soc potser és una pregunta massa... que no sé si vols una resposta més filosòfica o més... Cadascú dona la que vol. Però sí, crec que soc una mica això, una persona curiosa que vol explicar històries. Vale. I ho fas a través d'això, de les titelles, del teatre i de la música. Sí. Separes molt les disciplines o les utilitzes? Jo crec que, o sigui, inconscientment no les puc separar. O sigui, és veritat que, per exemple, a mi el teatre musical no és una cosa que no m'he ficat ni és la meva passió, però sí que les obres de teatre que jo faig o que m'agraden sempre tenen una part musical o una part que, bueno, que un rerefons, una ambientació musical. I després, quan faig concerts, sí que tinc aquesta part lúdica o d'explicar les històries d'una manera més graciosa o més com de parlar amb el públic, que no sigui només cantar i et pot molt el rotllo. Que un es nutreix de l'altre i al final utilitzes les dues. I com va ser això dels inicis en la part de titelles? Doncs jo soc d'Aragó, de Jaca, i per resumir una mica, hi ha una companyia molt coneguda allà que es diuen Los Titiriteros de Binèfar, que és molt a prop de Catalunya, i era molt petita i el meu pare era molt amic del jefe d'aquests titellaires i jo volia anar amb ells i era el meu somni perquè veia l'escenari, veia les titelles, i era com un món de color i de llum i em van fer com una prova que realment aquest home es quedava a dormir a la meva casa perquè tenia un bolo a prop. Però em va dir, a veure com et comportes, com fas les coses a casa i tal. I jo, me'n recordo com, fregant els plats, com m'estic portant superbé, i tenia com 8 anys. I em van dir, sí, doncs t'acceptem, pots venir unes setmanes amb nosaltres, i els estius els passava amb ells. I, bueno, ara com vaig arribar a aquest món i no vaig poder sortir, perquè hi havia com moltes companyies de tot el món, de Sud-amèrica, d'Andalusia, de Catalunya, i sí, em va com atrapar molt aquest món. I sí, crec que va ser allà on vaig decidir. Que guai. Això és el meu. Molt bé. I com vas passar després a la part de teatre o de cant? Bueno, teatre, com ells fan teatre, ho havia vist, o almenys aquesta part de les titelles, que també té molt de teatre. Però després, quan vaig créixer, em vaig fer adolescent i vaig dir, i ara què faig amb això? Jo vull ser actriu, però no sé on ser és actriu. I em vaig com obsessionar molt perquè volia entrar a la RESAT de Madrid, és com l'Institut de Teatre, però a Madrid. I em vaig presentar, vaig quedar com a 2 puestos de com 300 i no vaig entrar. I l'any següent em va passar el mateix. I ja vaig dir, potser no és allà. I em vaig voler tornar a presentar, però va venir la pandèmia, llavors jo coneixia una noia a través dels Titiriteros, que era profe al Timbal, que és l'escola aquí de Barcelona, i vaig dir, ostres, aquesta escola sempre m'han dit que és molt guai, i m'ho vaig ficar com plan B, si no entro aquest any, però van posar les proves de la RESAT després de les del Timbal, vaig fer les proves del Timbal i vaig dir, em quedo aquí, que me la suba la RESAT, o sigui, i bueno, és la millor decisió que he pres, o sigui, Barcelona i el Timbal, o sigui, recupero el Timbal. Mira, el plan B, Barcelona. Sí, és veritat. Molt bé, de fet, a tu et vam contactar a través de la Paula López, que li vam fer l'entrevista, que ella també va estudiar al Timbal, que entenc que us coneixeu d'allà, que vau treballar juntes amb la peça de Diana. Ella ens va explicar una miqueta, però clar, ella estava a la part de fora, tu que estaves a dins perquè eres l'actriu,
si ens vols acabar de donar un parell de... Doncs Diana, per mi va ser com molt important, va ser el meu treball final i després vam tenir algun bolo, un festival a Jaca precisament i va funcionar molt, va agradar molt i era una mica com parlava dels dols, de la pèrdua, de com creixes i vas agafar una motxilla de coses i com viure... com dir adeu a aquestes coses i no sé, va ser com molt enriquidor per mi i com procés, bueno, i amb la Paula va ser molt guai, amb la Paula i amb l'Edu, que era el músic, i va ser molt xulo treballar amb ells i el que va sortir. Que guai. Abans just has mencionat la pandèmia i jo he vist que tu vas treure un CD que es diu Pandora, no? Que va ser el 2021 i em preguntava si, a part de que avui que ens expliquis una miqueta de què va i quins temes tractes, si tenia a veure una mica el fet de la pandèmia, aquest peron, si tu et va ajudar a escriure... Doncs sí, o sigui, realment Pandora va ser un disc que va sortir per casualitat, perquè jo tenia ja cançons d'abans i vaig fer cançons a la pandèmia també perquè feia molt de temps. I després vaig dir, ostres, tenen un sentit juntes. I els hi vaig... De fet, crec que un noi em va dir, per què no treus un disc un dia parlant? I jo vaig dir, sí, doncs té sentit, no? O sigui, tinc cançons, puc ficar-les en un disc, però no era com no va ser a la pandèmia dir, vale, ara escriuré un disc. No. Va sorgir... Sí, i això sí que té cançons com més antigues, de quan era més adolescent o més les primeres cançons, i després sí que té com històries de dones del Pirineu aragonès, com més que tenen un rerefons més profund o una història. I sí, va ajudar molt la pandèmia, de fet. Sí, diria que sí. Pandora parla molt com de la creativitat, de la rebeldia i també com de la censura a la dona. Sí, o sigui, realment no és explícit aquest missatge, però per mi sí que ho és. O sigui, quan jo escric, que hi ha cançons que no, que simplement són històries, però sempre hi ha un punt de... A totes les cançons hi ha una dona. O per mi, jo m'he inspirat en una o en diverses dones. I totes tenen històries com o de patiment o de resolució, però que són viatges que fan, que... Per exemple, hi ha una que es diu Júlia, que és la història de la germana de la meva besàvia, que vivia a Aragó i la van enviar aquí a Barcelona a servir i va estar allà a la guerra i la van donar per morta. I llavors després conta tota la seva història perquè no va morir. I després van venir les seves netes. Quan jo era petita van venir les seves netes i ens van dir la Júlia era viva tot aquest temps. O sigui, era com aquestes històries que dius, uau, i aquesta dona sola va travessar la frontera a França, va viure a França, va fer moltes coses sense ajuda de ningú, no? Però, ostres, que fort. Y una bomba y otra bomba y mi Julia, ¿dónde está? Fue a servir a Barcelona. Sus cartas no llegan ya. A su hermano en el frente han mandado fusilar. Su padre ha muerto enfermo y mi Julia, ¿dónde está? Quedan historias enterradas bajo aquella
aquestes històries no es coneixen. No. Gairebé. Hi ha aquestes històries familiars que són més com de a pie, però que al final rasques i a cada família sempre hi ha alguna. Sí, és molt fort. Sí. I properament es ve algun projecte del qual ens puguis parlar? Doncs teatralment la Paula us va explicar una mica que estem fent el postgrau de creació i aquest postgrau surten peces tota l'estona, llavors alguna segur que definirem una mica més i sortirà com a peça, però encara no sabem quina i com no hem acabat, però segurament que sí. I després musicalment sí que amb el meu company estem preparant el nou disc, però com amb molta calma, potser estarem un any o mig any preparant el disc. I de fet estem buscant, ja aprofito, i estem buscant percussionista per fer sorollets, ritmes, per omplir una mica més l'espai sonor. O sigui que si algú veu això i que li enviï un missatget a la Emma. Que m'enviï algun missatge i jo hi fem una prova perquè... Mira, mai se sap, Sí, per això. Per aquí ha passat algun percussionista. Sí? Doncs mira, m'ho miraré. Sí. Doncs això, fer coses, crear i a veure que surt. Sí. No? Amb el tenim com 3 preguntes així estrella, que sempre colem a les nostres entrevistes, i la gran pregunta així com la de qui ets, que és com, és què és l'art? Què és l'art? Per tu, o com ho entens? Doncs mira, jo vaig estudiar breument Història de l'Art, la vaig deixar, però ens van fer aquesta pregunta i jo vaig fer com un assaig, es diu assaig? Ensaio, sí. Que un noi, que no me'n recordo com es deia, tenia una teoria que era com si un nen dibuixa una corbata, una flor als seus pares, a les seves mares, i aquests pares, aquestes mares... Ai, perdó! Tu pateixis. Bueno, és igual, m'ho poso. I aquestes mares ho troben art, ja és art. Suposo que per mi és una mena el mateix de... Si tu creus en això i si tu li dones una explicació i té un component artístic i m'és igual quin art sigui, a mi potser jo tinc una idea, però si per tu és art, jo no puc dir que no, perquè és molt subjectiu. Llavors, diria que el que una mateixa consideri que sigui art, ja em sembla bé que sigui, no? Perquè és tan humà que cadascú té la seva història. És curiós, perquè no sé com ho fem, però sempre acabem parlant com de nens petits. Sí? Sí, o sigui, no de nens petits en si, però molts cops acabem tornant a quan ets un nen petit, a quan jugues, a quan... no sé, dic que és com curiós. A mi m'encanten els nens. O sigui, crec que censurem molt la part de nena que tenim i la part de nen, però és que és allà, o sigui, és latent. Sí, és com de debò, és més pur i no està limitat per si serà maco, si li agradarà a la gent. Tu fas i... És sincer, o sigui, la nena que tens de dins és com la que explota, la que riu, la que balla, l'adulta és una avorrida, o sigui, és com la feina. Però sí, a mi la part de nen m'encanta, sí, és molt guai. Abans que ens parlaves dels teus orígens, clar, tu ets castellanoparlant, que has après el català, i de fet la Paula ens comentava que Diana la veu fer en català, crec, però després la veu traduir al castellà o al revés. O sigui, és en castellà, però... I després la veu traduir, no? Sí, exacte. O sigui, òbviament el teu català és perfecte, però clar, tu a l'hora de crear, per exemple, el teu disc de música és en castellà, oi? És en castellà, però sí que ara com fa 2 anys o 3 que visc aquí, em surt molt crear en català o escriure poesia o cançons en català, perquè a més el català és com molt bonic, la cadència que té. I ara, o sigui, la peça que hem creat fa poc de drama que vam fer, vaig escriure una cançó que era tota en català perquè era com... És això el que vull dir, i en castellà no m'agrada, o sigui, és això. O sigui, sí que em surt més en castellà perquè és la meva llengua materna, però el català sí que també està allà. S'està ficant. Sí, ja no soc res, o sigui, ja m'equivoco en castellà i m'equivoco en català, o sigui, ja soc de Barcelona, saps? Sí. Hi ha alguna pregunta que t'agradaria que et fes per parlar-nos d'alguna cosa que potser he dit? Ai, doncs no, però em sembla que estan sent molt divertides les preguntes. No ho sé. És que crec que no. O sigui,
Et faria jo a tu, però no ho sé, no. He vist per això que a part del teu CD fa poc vas treure un single, no?, que es diu La Nueva. Sí. Ens pots explicar una miqueta de què va? Doncs La Nueva, de fet, és graciós perquè es diu La Nueva, però ja no és La Nueva, o sigui, hi ha un altre que és més nou. Però la gràcia és que als concerts demanem al públic, si se l'ocorrés algun nom o algun titre per la cançó, doncs que anem apuntant, tenim com 50 noms perquè no es digui La Nueva, però crec que sempre es dirà La Nueva. Ja se li ha quedat. Sí, se li ha quedat La Nueva. I aquesta cançó la vaig escriure perquè vaig conèixer una noia que era d'Alemanya que per mi era com una fada. O sigui, tenia com una ànima de fada, que dius, no sé, jo em vaig com que era com tota de flors, tenia, no sé, i em va com venir aquestes persones que coneixes 3 dies, 4 dies, que es crea com un món molt especial que després potser no tornes a veure mai més aquesta persona. Però de cop hi ha un vincle de cop en un espai de temps reduït. Sí, i dius, ostres, és com si aquesta noia visqués en un món de conte, no? I vaig, vull anar amb tu, no?, a aquest món, i vaig com escriure una cançó de com jo m'imagino que és aquest món de fades i contes i sí, és una mica com la meva part cursi sí, aquesta es diu Esvenya i si veu això li envio un petó. Sí. No hay vacuna al canto de sirena. Nadie escapa de las notas de Amélie, como el lobo a la luna llena. Tú me has traído hasta Berlín, dejo atrás las puertas y ventanas de todo lo que un día fui. Me pierdo entre flores rosadas del vestido con que te conocí. Perquè, clar, entenc que tu no estàs amb cap discografia. No. Vale, i tu te lo guises, tu te lo comes, ho fas. I amb totes les teves parts artístiques que fas, pots viure d'això? A temporades. Vale. Sí, perquè jo sóc autònoma i quasi que el que pago d'autònoms siguis el meu sou. Sí. Però a l'estiu, per exemple, sí. Sí, perquè surten... Potser quan hi ha més bolos, més concerts, clar, és temporada... Clar. Després, doncs, ara, l'hivern passat sí que vaig tenir algun concert, però és com més reduït. Llavors, no puc viure d'això tot l'any, però bueno, és la intenció, no? Que algun dia potser a poc a poc. Però no, tant de bo. I el de ser autònoma, com va? Ai, és horrible. Sí, o sigui, no ho recomano. O sigui, si hi ha alguna altra manera, recomano l'altra, perquè és horrible. És que et fan pagar molt per coses que no... Bueno, és igual, no? Sí. O sigui, és un rotllo. I bueno, sí, sí, demanaria que hi hagués més ajudes per les persones artistes, que és una feina que és molt temporal i molt inestable, llavors no pots pagar 300 euros al mes. Sí, és impossible, però bueno, això no... 300 entenc que és la quota d'autònoms, no? Sí, exacte. O sigui, jo pago menys perquè soc dels primers anys. És el primer any, però després és desproporcionat. Clar, llavors ja fas els tejemanejes, però bueno. Bueno, esperem que millori. I per últim, no sé si ens podries tirar així un nom sempre... Bueno, tu vas aparèixer a la conversa de la Paula que va dir la Emma Sánchez, doncs no sé si ens vols parlar d'algú que creguis que li interessaria passar per aquí, a xerrar una miqueta. Doncs mira, se m'acudeixen 2 noms. Bueno, els he pensat, de fet, perquè... Bueno, ja és alguna cosa, que vas, dius, ostres, ara no sé, i arribes a casa i dius, tinc una llista de contactes. No volia que em passés això. I en primer lloc, la meva companya Marta Castro, que també és al postgrau, aquí tot el timbal. Bueno, tot el timbal és benvingut. Però és una noia, bueno, és superguai i crec que té moltes coses a dir, molta perspectiva diferent que fa falta. I després el meu company musical, que es diu Arturo Guillén, que també té un grup de rock que es diu Simperone, que si us agrada el rock us ho recomano.
I també és un noi molt guai. Molt bé, doncs els buscarem. I res, moltes gràcies per haver vingut. Esperem que et vagi tot molt bé i ens anem veient. A vosaltres. Vengo a contar una historia que no habla de mí, habla de dos viejos de aquel